Bon dia, avui us explicaré l'activitat 28 que correspon a l'activitat número 2 de la diapositiva 15 d'aquest tema, del tema d'elements i compostos, del llibre digital Science Beat. El problema comença plantejant-se quina és la massa molecular del metà. Diu, si la massa molecular del metà és 16 unitats de massa atòmica, quina és la massa en grams d'un mol de metà? Aquesta és una pregunta directa en què ja sabeu que quan expressem el valor de la massa molecular expressada en grams correspondrà amb el valor en grams d'un mol. Per tant, la resposta seria 16 grams. Només teniu que recordar el que deia Avogadro, ¿vale? Diu que en expressar en grams la massa molecular d'una determinada substància que està expressada en unitats de massa atòmica, doncs ens donarà directament el valor de la massa molecular. Quan passem a la pregunta B, diu quina és la massa en grams de 6,022 per 10 a la 22 per 10 a la 23 molècules de metà. Doncs és el mateix, 6,022 per 10 a la 23 és el número d'Avogadro i per tant això vol dir que directament això serà la massa d'un mol. Si ja nosaltres sabem que la massa molar és de 16 grams, és a dir, 16 grams és la massa d'un mol de metà, això ja directament us està donant que aquesta quantitat de molècules, que és el número d'Avogadro, és 16 grams. Per tant, és una resposta directa. Després en l'apartat C me pregunta quina és la massa en grams de 16 mols de metà? Aquí sí, si sabeu que un mol són 16 grams i 16 mols ens pregunta el valor, el que tindrem que fer és que el número de mols serà 16. El número de mols és 16 i per tant la massa serà el número de mols N multiplicat per la massa molar. Serà, per tant, 16 per 16 i ens donarà 256 grams. Aquesta serà la resposta. En cas de que fos que us pregunten una altra quantitat, si per compte de 16 mols us pregunten una altra quantitat, heu de substituir el número de mols per aquest valor d'aquesta N d'aquí. La massa molar són 16 i el número de mols són 16. Diu, la massa molecular del diòxid de carboni és 44. Quants mols de substància n'hi ha en 44 grams de diòxid de carboni? Doncs la pregunta és exactament igual que abans. Si te diu que ara és 44 unitats la massa atòmica i teniu 44 grams de diòxid de carboni, la resposta és evident que serà un mol. Quantes molècules de diòxid de carboni hi ha en 44 grams d'aquest compost? Doncs, com que continua sent un mol, aquí continuarem dient que, és una pregunta també una mica retòrica, diguem que si 44 grams és la massa molar d'aquesta substància, per tant, direm que és 6,022 per 10 a la 23, tot i que es poden fer els càlculs. Si ho voleu demostrar, per una banda tindreu que saber quina és la massa molar. La massa molar serà la massa molar del diòxid de carboni. Ja us han donat aquesta dada, diu que són 44 grams, tot i que la podeu calcular. Sabeu que cada àtom de carboni són 12 grams, perquè ho havíeu vist a la taula periòdica, recordeu. A la taula periòdica, recordeu que la massa atòmica del carboni és 12 i la massa atòmica de l'oxigen és 15,999, que vam dir que era 16, per tant es pot calcular. I podeu dir que la massa molar, per tant, del diòxid de carboni serà 12 més 16 per 2. I això és igual a 44 grams per mol. Això per una banda. I per una altra banda, sabeu que si teniu 44 grams de diòxid de carboni i voleu saber quants mols sou, quan mols són, llavors teniu que fer aquests factors de conversió que deia que
si un mol de diòxid de carboni són 44 grams de diòxid de carboni, i llavors anem passant que 6,022 per 10 a la 23 molècules de CO2 són un mol de CO2, ara només tindríem que fer el càlcul. I llavors veuríeu, aquí ho apunto aquí baix perquè es vegi millor, llavors veuríeu que grams de CO2 i grams de CO2 se'n van. Mols de CO2 i mols de CO2 se'n van. M'han quedat molècules de CO2. I després també se'n van 44, entre 44 se'n van. I què m'ha quedat? Doncs directament 6,022 per 10 a la 23 molècules de CO2, que és el que ja havien començat a posar aquí. Vale? Podíeu fer o bé de manera teòrica, per definició del que és un mol, o bé, si volíeu comprovar les dades amb números, ho teniu aquí. Vale. I per últim me pregunten quants mols de molècules hi ha en 853,6 grams de diòxid de carboni. Aquí per contestar a la quantitat de molècules el que havíem de fer és calcular primer el nombre de mols, i amb el nombre de mols multiplicarem per el número d'Avogadro. Quants mols n'hi ha primer? El número de mols que teniu són 853, el que tenim que fer és dividir la massa entre la massa molar, i així tenim el número de mols. Vale? Llavors, centrem una mica més a baix, aquí. Llavors direm que són 853,6 grams partit per 44 grams partit per mol. Ara, llavors, si tenim grams i grams se'n van, tindrem que dividir, anem a la calculadora, i dividim 853 entre, 0,6 entre 44. I això me donarà 19,4. A veure si es veu ahí. Aquí. Vale. 19,4. 19,4 serien mols de molècules. Mols. En concret són de diòxid de carboni, clar. Que són les dades que ens han donat. Vale? Fins aquí seria la pregunta que correspon a aquesta activitat, a l'activitat número 28. Vale?